Hola, nens i nenes de Barcelona. Una setmana més, seguim contestant les vostres preguntes. Hola, me llamo Eric, tengo 10 años y mi pregunta es, ¿este año con las preinscripciones de P3 y de sexto qué va a pasar? Los de sexto al instituto, los de la guardería al cole. Ah, y también, este año los de sexto tenían que hacer sus colonias en mayo, pero no pudieron por el tema coronavirus. Y quería preguntar que si harán una despedida o si irán de colonias. Hola, Eric. Pues claro que sí, que se van a poder hacer las preinscripciones, tanto para los que empiezan P3 como también para quien va a pasar de sexto al instituto. De hecho, se podrá ya la semana que viene, a partir del 13 de mayo, por vía telemática. Se podrá hacer a través de internet con el ordenador. Y luego, con una cita previa en las escuelas y en los institutos, entre el 19 y el 22 de mayo. Por lo tanto, no te preocupes que se van a poder hacer todas las preinscripciones. En cambio, el tema de las colonias me parece que no va a poder ser, que justo ha sido mala suerte, pero ha coincidido con este periodo y me parece que no. Las colonias no podrán ser, pero esperemos que sí, que en junio o quizás en julio pueda ser que como mínimo se pueda organizar un reencuentro, porque es verdad que sobre todo para los de sexto, claro, que se han pasado toda la vida juntos en la escuela, que han crecido juntos, pues tendrán muchas ganas de reencontrarse y de poder hacer esa despedida. O sea que esperemos que algún tipo de encuentro sí que se pueda hacer en la escuela, pero en las colonias no. Hola, me llamo Abbas y tengo 11 años y mi pregunta es que ¿cuándo van a abrir las escuelas? Porque los niños en las casas estamos muy aburridos y no hay nada que hacer y no hacemos nada más que estar enfrente de una pantalla y ya será todo. Hola, soy Kristen, tengo 9 años y la nueva pregunta será ¿cuándo tornarem al cole? Hola, Abbas. Hola, Kristen. A ver, Abbas, es verdad que es muy pesado estar en casa. Tienes razón y lo sabemos, los que tenemos niños en casa sabemos que hay días que se hacen muy largos y aburridos, pero hay muchas cosas que hacer en realidad y además ahora ya se puede salir un rato a la calle, porque entre las 12 y las 7 ya podéis salir no solo a pasear, sino también con la bicicleta o a jugar un rato al aire libre. Y luego en casa no solo se puede estar en la pantalla, se pueden hacer muchas cosas, se pueden hacer manualidades, se puede leer, se puede ayudar también en las tareas de la casa, o sea que yo os animo a que hagáis cosas variadas y no solo estar en la pantalla, eso solo un ratito. Y Kristen també preguntava que quan tornarem a l'escola, ho sabem que teniu moltíssimes ganes de retrobar els amics i les amigues i els i les mestres. No sabem quan serà, però encara no podrà ser, perquè diuen que no tornarà a l'escola fins al setembre. Potser abans, al juny i juliol, hi ha algun dia que podem tornar a l'escola, com a mínim, per saludar i acomiadar-nos dels amics i les amigues, ja ho veurem. Però el que sí que estem treballant és perquè durant l'estiu, al juliol i a l'agost, hi hagin els casals i altres activitats, també d'esport i de lleure, perquè tingueu activitats a la ciutat i que no només hagueu d'estar a casa. O sigui que sí que mireu, informeu-vos, digueu-vos als pares i les mares que miren quines activitats de casals i esportives s'estan organitzant perquè s'estan obrint les preinscripcions. Hola, em dic Ada, soc de l'escola La Maquinista. La meva escola està en construcció. Creu que estarà llesta per quan tornem els nens a l'escola? Hola, Ada. Doncs jo ho sé, que els nens i les nenes de La Maquinista porteu molts i molts anys esperant la nova escola i que teniu moltíssimes ganes. I ja saps que l'estem construint, però que quan va aparèixer el coronavirus vam haver d'aturar tota la ciutat i també vam haver d'aturar les obres, totes les obres. Així que també hem estat gairebé 2 mesos amb les obres aturades i ara ens hi hem posat i estem fent-les el més ràpid possible, però la veritat és que no sabem quan estarà acabada l'escola. Així que esperem que durant aquest mes de maig puguem tenir ja una previsió i de seguida que ho sapiguem contactarem amb la direcció de l'escola i amb totes les famílies per fer-vos-ho saber. ¿Qué pasaría con nuestras vidas cuando todo esté controlado? Por ejemplo, los coles, que no podemos tocar las mesas, las sillas,
los bolsos, los lápices, las cosas de los demás. Okay. Hola, Rocco. Pues es que han cambiado tanto las cosas, ¿verdad? En poco tiempo, en muy pocos días nos ha cambiado completamente la vida, no solo para las escuelas que cerraron, sino en muchas otras cosas también. A veces pienso que es como estar viviendo en una película. Y no sabemos todavía. Cuando volvamos a la escuela, estamos trabajando para que a partir de septiembre se pueda retomar la escuela y todavía no sabemos exactamente cómo lo haremos, pero encontraremos la manera. Y una vez que estemos en la escuela, pues lo que tendremos seguro que hacer es que ser mucho más limpios que antes, lavarnos a menudo las manos y lavar también las cosas con las que tengamos que tocar, pues como las mesas o los lápices. Lo que seguro que tendremos que hacer es lavarlo más a menudo. Hola, sóc l'Iker i tinc 11 anys i voldria saber si les persones grans de més de 70 anys poden fer esport en la seva franja horària. Adeu! Hola, Iker. Doncs bona pregunta, clar, perquè si hi ha una franja per fer esport i després hi ha una franja per la gent gran, doncs és possible que hi hagin persones de més de 70 anys que es diguin jo a quina franja vaig. Jo crec que sí, que les persones grans en la seva franja poden caminar a poc, poden caminar més de pressa o fins i tot, si tenen forces i ganes, doncs també poden córrer i fer més exercici, depèn d'elles. Però sobretot la franja de la gent gran és perquè puguin estar al carrer amb espai suficient sense patir perquè hi hagi molta gent que els pugui contagiar. En realitat, la seva franja és per ells i per elles perquè puguin estar tranquils al carrer i que facin més o menys exercici segons els hi vingui de gust i les forces que tinguin. Hola, de color. Soc la Maia. Et vull preguntar quan podré sortir amb el papa i la mama els dos junts. Hola, Maia. Entenc la teva pregunta, perquè a casa nostra ens passa el mateix. Que penses, doncs si ja estem vivint junts, per què no podem sortir tots junts a passejar? El que passa és que si totes les famílies sortim tots junts amb la mama i el papa alhora, doncs ens ajuntem massa gent al carrer. I ara encara hem d'anar a poc i podem sortir al carrer, però no ens hem d'ajuntar massa gent per evitar que es contagiï el virus. Per això ens diuen que els nens i les nenes podeu sortir al carrer, però només acompanyats d'un adult, que pot ser la mama o el papa, o podeu anar canviant cada dia. Esperem que estan baixant els contagis del virus, s'està notant que ho estem fent bé i que, per tant, doncs sembla que la situació està millorant i esperem que no triguem gaire, que passin poques setmanes i que ja puguem sortir tota la família junta al carrer. Hola, me llamo Oscar. Día. Tengo 6 años. ¿Cuándo podré volver a jugar al parque? Hola, Oscar. Pues los parques ya están casi todos abiertos. Los hemos ido abriendo poco a poco y ahora ya casi todos están abiertos. Por lo tanto, puedes ir al parque. Lo que está cerrado son las zonas de juego. Entonces puedes ir al parque a caminar, a correr, a pasear, también a ir con bicicleta. Pero las zonas de juego, esas todavía van a estar unas cuantas semanas cerradas. Lo que también estamos haciendo es abrir calles que antes pasaban coches y ahora estamos haciendo que sean para caminar, para ir en bici de forma segura, sin coches. Y mira, te lo explica Xavi, que es arquitecto del ayuntamiento. Una de les actuacions que estem portant a terme, com podeu veure a les imatges, és en el carrer Consell de Cent, la reducció de tots els carrils de cotxe que hi havia anteriorment a un únic carril i tot aquest espai que hem guanyat, destinar-ho, com podeu veure, amb aquests color grocs, espai pel vianant, espai per caminar, espai per jugar, de manera que on hi havia una vorera de 5 metres passem a tenir una vorera de 9 metres exclusivament per als vianants i això faci que la circulació de vehicles en aquests trams sigui menor, que l'aire sigui més net i que puguem gaudir de molt més espai per al joc i per al gaudir de les persones. Una pregunta, quan podríem sortir a banyar-se a la platja? És que aquesta pregunta la tinc des de fa molt de temps, saps? M'agradaria sortir a la platja, anar a passejar per dins de la platja, mullar-me els peus, banyar-me amb la meva família, etc. Adeu. Pol, la teva pregunta és boníssima, perquè tu dius que fa molt de temps que te la fas. Jo crec que és que tota Barcelona s'està fent la mateixa pregunta que tu.
perquè tenim una platja preciosa a la ciutat i fa moltes ganes d'anar-hi i encara està tancada, em sap greu. Perquè hem d'evitar encara que s'ajunti massa gent i ens fa por que si obrim les platges, doncs tothom voldrà anar a la platja, perquè a més ara comença a fer bon temps, fa sol i a tots ens ve molt de gust. Llavors ara només l'hem obert una miqueta al matí, a primera hora, per la gent que fa exercici i provarem a veure què tal va. Hem d'evitar, com et dic, que s'ajunti massa gent. El que sí que crec és que a l'estiu podrem anar a la platja, podrem anar a les piscines, perquè a més fa poc ha sortit un informe d'experts que diu que no és gens perillós, que no et pots contagiar del coronavirus a l'aigua. Així que ens podrem banyar a les platges i ens podrem banyar a les piscines. El que sí que haurem d'anar amb compte és de no juntar-nos massa gent al mateix temps, a la mateixa hora, al mateix lloc. Però si podem mantenir les distàncies físiques, aquest estiu podrem anar a la platja. Em dic Joel i tinc 10 anys. I què li vols preguntar? I vull preguntar a l'alcaldessa de Barcelona si podrem anar al casal d'estiu aquest estiu, en juny, juliol. Hola, Joel. Doncs al juny potser no, perquè falten poques setmanes, però al juliol i a l'agost sí. Estem treballant perquè us pugueu inscriure als casals, altres activitats d'estiu que estem pensant, activitats esportives, o sigui que estigueu atents i a través d'internet podeu fer la preinscripció perquè volem que com a mínim al juliol i a l'agost es puguin fer casals i altres activitats d'estiu. Bon dia, soc Francesco i tinc 8 anys. Estudio a l'Escola de les Aigües i vull demanar dues preguntes. Per què el coronavirus és perillós i quan podrem jugar amb els nostres amics? Adeu. Hola, Nicolau. Soc el Teo. Et vull dir una pregunta. Quan podré jugar amb els meus amics al Ninja Go més estona? Hola, Francesco i Teo. Em pregunteu que quan podreu jugar amb els amics i les amigues i que per què és tan perillós aquest virus. Doncs aquest virus és perillós perquè, com tots els virus, és molt petitonet i no el veus. I si sortim de casa tots i ens toquem entre nosaltres, i clar, quan jugues amb els amics i les amigues, normalment doncs és molt fàcil que ens toquem, que compartim joguines. I llavors el que podria passar és que el virus estigui circulant per aquests objectes i tocant-nos entre nosaltres ens el anem passant i potser nosaltres no notaríem res, perquè el virus als nens i les nenes pràcticament no us afecta, us afecta molt poquet. I potser no us en donaríeu compte, però sí que faríeu que el virus anés circulant i que pogués arribar a una persona gran. El virus és sobretot molt perillós per les persones més grans, per les persones de més de 70 anys, que es poden posar molt i molt malaltes, perquè els hi afecta els pulmons, els hi costa respirar, i en molts casos, lamentablement, doncs han mort aquests 2 mesos moltes persones grans per culpa d'aquest virus. Per això, entre tots i totes, hem d'ajudar a que aquest virus no circuli. I per això ens han demanat que ara podem sortir de casa una estoneta cada dia i podem anar amb la bicicleta, podem passejar, però no podem encara quedar amb els amics i les amigues, no podem tocar els objectes del carrer. I això serà així encara durant unes setmanes, així que molta paciència, no? Sobre jugar al Ninja Go, em sembla que això és a través d'una pantalla, així que es pot fer des de casa, però també et diria que li facis cas al pare o a la mare, perquè són els que t'han de dir els horaris i no hem d'estar tot el dia davant de les pantalles, hem de fer altres coses. Alcaldessa, com estàs? Quiero saber si el coronavirus puede andar por la ciudad. Tengo 4 años y soy la Emma. Un beso muy grande y largo y un abrazo súper fuerte. Hola, Emma. Un abrazo súper fuerte también para ti. Tu pregunta es muy importante. ¿Podemos ver andar el virus por nuestra ciudad? En realidad es muy pequeñito, es invisible. Entonces sí que está en la ciudad, pero no lo podemos ver caminar. Pero como tu pregunta es tan importante, le he preguntado a una persona que sabe mucho, la doctora Cristina, que es especialista en virus y te lo va a explicar muy bien. El coronavirus, com tots els virus, és molt petit i per tant no el podem veure amb els ulls,
El podem trobar a la ciutat, però no us l'imagineu caminant pel carrer, sinó que el podem trobar a les superfícies, com el terra o com són les manetes de les portes o a les baranes de les escales. Per això és molt important que es faci la neteja de la ciutat i així podem sortir a jugar amb tranquil·litat. I recordeu, els nens i nenes, quan arribeu a casa, us heu de rentar les mans amb aigua i sabó. I així ens assegurem que el virus no entra a casa. Hola, Anna. Soc la Lea i et volia preguntar, és que fa 6 setmanes que hem decidit adoptar un conill i ja hem contactat amb un veterinari i un refugi. I el conill ens està esperant a Girona, però jo vinc a Barcelona. Quan creus que el podríem anar a recollir? Adéu! Hola, Lea. Doncs és molt bonic que hagis acollit a un conill que estava en un refugi. Felicitats per la iniciativa. La veritat és que ja és mala sort que ara just has fet aquesta adopció i està a Girona el conill. I de moment no podrem anar. Tota la gent que estem a Barcelona estarem encara unes setmanes que no podrem anar a Girona. Jo crec que pots estar tranquil·la, perquè si està al refugi segur que estarà molt i molt ben cuidat. I esperem que més de cara a l'estiu doncs us pugueu conèixer i retrobar. Jo sóc la Xènia, tinc 10 anys i em preguntava quin dia podríem sortir de Barcelona amb amics i amigues. Adeu! Hola, Xènia. Doncs si tot va bé i si segueixen les dades com fins ara, que a poc van baixant els contagis i, per tant, totes les mesures que hem pres aquestes setmanes i el fet d'haver-nos quedat a casa s'està notant. I, per tant, si seguim millorant, doncs esperem que d'aquí poques setmanes comencem a poder fer algun desplaçament. Però no podrem anar gaire lluny, eh? Ja t'ho dic, que encara estarem força temps que ens haurem de quedar a la zona de Barcelona, però potser podrem sortir a algun lloc que estigui a prop de Barcelona. Ara, de moment, ens hem de quedar aquí. Hola, sóc el Julen, tinc 7 anys i tinc una pregunta. Quan podrem sortir a abraçar els iaios? I és que tinc moltes ganes d'abraçar-los. Adéu! Hola, Julen. Tots tenim moltíssimes ganes de tornar a veure i abraçar els nostres avis i àvies, però encara trigarem en poder-ho fer. T'he de dir la veritat. I ja saps que la gent gran és la gent més vulnerable, la que el virus li pot fer més mal, i per això els hem de protegir. I com que els estimem molt i els volem cuidar, doncs ara això vol dir que no els podem abraçar. Però el que sí que pots fer potser és preparar una sorpresa. Durant tot aquest temps, sense que ho sàpiguen, els hi pots preparar dibuixos, poesies, potser algun vídeo, i quan us pugueu retrobar i abraçar, doncs tindràs una grandíssima sorpresa que no s'esperen. Molt bé, nens i nenes de Barcelona, moltíssimes gràcies un cop més per les vostres preguntes. Heu de saber que l'Ajuntament ens preocupa molt saber què us interessa, què us preocupa, què us agradaria. I, per tant, si seguiu enviant preguntes, doncs aquí estaré per intentar contestar-les.